comentat, la consulta es va aprovar en el Diari Oficial de la Generalitat. La pregunta és si va haver algun tipus de requeriment, al·legació per part de la delegació del govern sobre aquesta aprovació, i com comenteu que va haver una trucada i un correu electrònic, si això es considera un acte reglat en resposta a l'acte reglat de la publicació, és a dir, fins a quin punt l'Ajuntament està desobeint fent cas d'una trucada. Que tinguem constància, no hi ha hagut cap mena d'al·legació ni reclamació a la publicació que es va fer al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya del decret de consulta, del decret de convocatòria de la consulta, que es va publicar al butlletí oficial el 29 de març, per tant han passat molts dies fins a dia d'avui, el 29 de març, i mai ningú havia fet no saber a l'Ajuntament de Sitges que hi hagués algun tipus d'observació sobre la manera com s'ha produït tot el procés de convocatòria i de funcionament de la consulta. La primera notícia és aquesta setmana, això 2 o 3 dies abans, quan rebem una trucada telefònica a l'alcaldia, concretament del subdelegado del gobierno espanyol a Barcelona, i ens diu: alcalde, esta consulta no se puede celebrar. I ens explica els motius de l'Advocacia General de l'Estat. I hores més tard, el secretari de l'Ajuntament rep un correu electrònic amb els arguments que també l'Advocacia General de l'Estat planteja, pels quals diu que ens adverteix que la consulta s'ha de suspendre. No hi ha hagut cap acte reglat que nosaltres haguem rebut, però, pel que deia abans, per la prudència i atenent-nos a l'experiència de Tossa de Mar i després també a l'opinió que hem demanat als tècnics municipals en la comissió de seguiment. Com sabeu, la consulta té una comissió de seguiment tècnica formada i presidida pel secretari municipal i formada per el cap d'organització, el gerent municipal, la directora de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i el jutge de pau. Els hi vam demanar l'opinió sobre la situació i aquests advertiments, i ells van elaborar un dictamen que forma part del decret de suspensió de la consulta, en el qual aconsellen o recomanen als grups polítics la suspensió donada les circumstàncies per un tema més de prudència. Per què ho hem fet? Ahir vam prendre aquesta decisió i no hem esperat a un acte reglat. Primera, perquè el secretari ens va dir en el seu moment que si això entrés en un procés judicial, algú o un jutge mateix podria qüestionar si un correu electrònic ja és un advertiment. I segona, perquè el que no volem de cap manera és posar els treballadors públics i els veïns i veïnes, i sobretot aquells veïns que han estat escollits per sorteig membres d'una mesa electoral, o del punt de votació, perdoneu, passar el mal tràngol si arriba la suspensió del jutjat el dissabte, per exemple, en plena celebració de la consulta, haver de passar el tràngol de que un representant de l'administració de l'Estat o d'un cos policial suspengui la consulta, amb les conseqüències que pugui tenir. Per tant, això sí que no volíem posar en aquesta tessitura a cap treballador ni a cap veí o veïna de les botigues. Un parell de qüestions. Quin és el pressupost que ha costat tota aquesta campanya i que ara no servirà? I la segona, si en algun moment, des d'ahir fins al moment de decidir aquest nou decret, es va plantejar de tirar-ho endavant d'alguna altra forma? Sí, el pressupost està recollit en el decret de convocatòria, són 5.800 euros, d'acord amb el que preveu la memòria econòmica de la convocatòria de la consulta, i en tot aquest procés, ahir el govern municipal es va reunir d'urgència, es va reunir la comissió de seguiment d'urgència i també la Junta de Portaveus. Un cop vam tenir tota la informació i feta la valoració per part de la comissió de seguiment, vam creure oportú informar de primera mà a tots els grups municipals perquè tothom sigués coneixedor de la situació i de la visió política de cadascun de nosaltres, però també de la tècnica. I com hem dit al principi, el capteniment nostre és buscar la fórmula perquè conèixer l'opinió dels veïns sigui viable i, per tant, portar-la a terme. De quina manera? Ho hem d'estudiar en els propers dies. Estudiar-ho i compartir-ho
els grups municipals que som aquí representats, lògicament, i també amb els altres que van donar suport al ple, perquè jo voldria recordar que només hi va haver un grup municipal que va votar en contra de la convocatòria de la consulta, un sol grup, que va ser Ciutadans. La resta de grups van votar sí o abstenció. Concretament sí va votar els grups del govern, PDeCAT i Demòcrates, Esquerra Republicana, i també els grups de la CUP, del PP i la regidora no adscrita Carme Gasulla. I abstenció van votar Sitges en positiu, Nou Horitzó i Sitges Grup Independent. Per tant, amb tots ells compartirem també quin és l'instrument que trobarem per fer real aquesta consulta d'opinió no vinculant amb els veïns i veïnes. No volem deixar els veïns sense que puguin expressar la seva opinió en un debat que és tan transcendent i amb el qual s'hi han implicat tant en els últims mesos. No oblidem que aquest debat neix en el propi sí veïnal, en les pròpies associacions de veïns, en les pròpies famílies que viuen a les botigues. I el que hem fet en aquest mandat és institucionalitzar-ho en forma de consulta i per donar-los l'oportunitat de poder votar i poder opinar d'aquesta manera. I per tant trobarem la manera per poder-ho fer. Tenint en compte que aquí hi ha una discrepància bàsica, que és el que es considera o no un referèndum, una consulta no referendària, es planteja l'Ajuntament defensar els seus interessos davant dels tribunals? És a dir, encara que no hagi hagut un acte arreglat per part del govern? Per poder-ho fer hi ha d'haver l'acte arreglat i per tant ens esperarem perquè pot ser que es produeixi l'acte arreglat. De fet, a Tossa es va produir, per tant estem expectants. En aquestes últimes hores el Partit Popular ha reaccionat i ha insinuat que d'alguna manera una de les errades que ha vist la delegació del govern i l'advocacia de l'Estat seria una interpretació errònia de les lleis de consultes. En aquest període breu de temps que s'han desenvolupat tots els fets, heu pogut analitzar si realment s'ha pogut cometre alguna errada en aquest sentit? De fet, la comissió de seguiment, en el seu informe que ha fet, recull aquest debat jurídic entre, és a dir, a quina llei ens havíem d'acollir per fer aquest tipus de convocatòria. Nosaltres, en el moment que decidim políticament expressar la voluntat política de dir volem consultar els veïns, ens dirigim a l'administració de la Generalitat per saber com hauríem de procedir. I l'administració de la Generalitat ens diu Catalunya, que té competències exclusives en consultes populars, té una llei pròpia des del 2014 i els passos a fer són aquests. I la Comissió de Control del Desplegament de la Llei ens explica passos a seguir, que els fem tots. Això vull insistir que el procediment ha sigut rigorós, pulcre, al peu de la lletra, diguem, de la llei catalana, convocatòria de ple, declaració institucional, decret de convocatòria per part de l'alcaldia, normes de funcionament, normes específiques, memòria econòmica, tot. S'ha fet tot tal com diu la llei catalana. La visió de l'advocacia de l'Estat és que no és aquesta. No ens havíem d'acollir amb aquesta llei i que, perquè entenen que el que hem fet no és una consulta popular no referendària de caràcter sectorial, sinó un referèndum i per tant s'ha d'adequar a unes altres normatives i necessitava el permís i l'autorització expressa del Consell de Ministres, cosa que trobem totalment desproporcionada tractant-se d'una consulta d'un tema absolutament local que hagi d'anar al Consell de Ministres. Perquè en aquest sentit el circuit de tot aquest procés últim d'aquests 2 o 3 dies, com ha anat l'advocacia de l'Estat a partir de què fa un informe o de què dona el toc d'alerta, si com afirma vostè és una competència que en principi té exclusiva la Generalitat i les administracions locals? Ho desconeixem. Desconeixem per quin motiu la delegació del govern espanyol a Catalunya i la subdelegació del govern espanyol a Barcelona 2 o 3 dies abans de la consulta belluga tot això. No ho sabem. No ho sabem per quin motiu l'advocacia de l'Estat també participa des del punt de vista jurídic per argumentar aquesta decisió d'advertiment que ens fan els delegats del govern d'Espanya. No ho sabem, ho desconeixem. Van acompanyat aquesta ordre d'aturar-ho d'algun tipus d'amenaça en cas que no es fes? No. El que sí que ens advertien és de les conseqüències que pot tenir no ajustar-se a llei. I amb això ja es diuen moltes coses. S'ha fet algun tipus de reflexió sobre l'oportunitat política de la consulta tenint en compte el moment polític general? És a dir, al final els veïns de les botigues no podran votar i tots podem pensar que hi ha
o també, com s'ha apuntat per part dels diversos portaveus, motius que van més enllà de realment el que se'ls estava preguntant als veïns, i fins i tot això, l'oportunitat política del moment en què s'ha decidit tirar endavant aquesta consulta. Aquí, si voleu, podeu comentar-ho també. Jo només diria, apunto una qüestió primera i després, si cas, li passo la paraula als companys també, perquè evidentment que estem parlant també d'oportunitat política, evidentment. Però hi ha una qüestió, que és que quan ens fan l'advertiment, i sobretot quan s'adverteix al secretari municipal que això no és gratuït, advertir el secretari municipal no és gratuït, els arguments jurídics que es donen són la jurisprudència que va crear la sentència del Tribunal Constitucional sobre la consulta del 9-N. Sobre la consulta del 9-N. Per tant, l'oportunitat política hi és present. Hi és present. Aquestes qüestions segur que amb més deteniment ho podrem analitzar en les properes setmanes, però d'entrada els arguments en què s'agafen és amb una sentència del Constitucional sobre la consulta del 9-N. Compareu del que estem parlant amb una consulta per bellugar o no el terme municipal, que és una competència dels dos ajuntaments. Estem parlant d'això, Si voleu comentar... Sí, no, només confirmar que evidentment que sí que es veu que aquí hi ha una intenció política claríssima, no? Segueix molt la línia de l'1 d'octubre, no? D'esperar-se a últim moment, fer una trucada telefònica, després no són amenaces, és cert, ells diuen que és un apercibimiento, però cadascú ho interpreta d'una manera, però sí anar directe al funcionariat, al treballador públic, no? Per posar-li la por al cos i per dir, ojo, amb el que faràs. Vull dir, segueix un patró molt similar a l'1 d'octubre i per tant segueix un patró que ens marca, no? Quin camí porta el govern espanyol en aquests casos, no? Amb el tema de que no els agraden les consultes, no volen que la gent opinem i per tant segueixen un patró claríssim, no? I ens estan abocant claríssimament a que no tenim cap autonomia local, que nosaltres no podem decidir absolutament res i que no es pot consultar a la gent pràcticament per preguntar res, no? I que ells ja tenen un patró fet i ja saben com s'ha d'actuar 2 dies abans, advertim una mica, posem en risc els treballadors públics. Per mi això també és molt important perquè abans s'ha dit, en algun moment també ens ho vam plantejar, si només han fet un correu electrònic, és evident que si envien un correu electrònic a mi personalment o al batlle personalment, doncs potser haguessin fet una altra cosa, no? Haguessin dit, bueno, però quan se li està enviant a un treballador públic, és a dir, nosaltres no podem, evidentment, aquí pensar en la feina que estan fent ells i per tant ells segueixen un patró concret que el tenen claríssimament marcat i jo sí que ho veig claríssimament que això és una intenció política clara. No sé si Pol vols afegir alguna cosa? De fet, confirmar el que he dit abans i el que estan fent els companys i companyes és la tàctica de la por i veiem que el 9-N, l'1 d'octubre la van desplegar i sobre Catalunya doncs, continua viva aquesta tàctica de temorir a treballadors municipals. M'agradaria saber quantes vegades el secretari municipal ha rebut una comunicació directa de la delegació del govern en persona i aquestes vegades de què tractava, si es posava en temes de participació ciutadana o eren temes estrictament competencials d'un secretari de l'Ajuntament o si senzillament havia rebut mai una comunicació personal de la delegació o el subdelegat del govern espanyol al secretari municipal de Sitges. Evidentment, sí, és extrapolable, com deia, Catalunya i els seus municipis estan vigilats amb lupa. Això hagués passat a qualsevol altre punt de l'estat espanyol, hagués passat inadvertit. Per tant, sí, clarament és una situació en que no s'hagués donat si no estiguéssim en un context de vigilància contínua del govern de l'Estat sobre les institucions catalanes. Perquè una mica amb el que parlava abans el Joan que preguntava l'alcalde una mica amb el que vull ara el 9 de novembre, que aquesta comunicació oficial, si un correu es pot considerar una comunicació oficial, s'entén que una comunicació d'aquestes característiques del secretari, com és un funcionari públic, ja s'entén que és com si fos un document oficial de valor jurídic, per entendre'ns.
Ho dic perquè ara que parleu del 9 de novembre, s'ha vist l'exemple de que, clar, el 9 de novembre, la consulta de l'octubre, ja sé que són circumstàncies diferents, però molts polítics rebien notificacions judicials i a nivell polític s'adoptava un plantejament diferent a les resolucions judicials. Ho dic, és només pel tema d'afectar el secretari, perquè ara heu dit que en cas que no hagués rebut el secretari, vosaltres políticament haguéssiu seguit endavant. No sé com ho valoreu tot això. Bé, des del moment que la Secretaria General de l'Ajuntament ens diu que evidentment no és un acte arreglat, un correu electrònic, però que hi ha el risc que un jutge pugui valorar que es considerem advertits per un correu electrònic, i no només afecta el secretari, afecta molts treballadors públics. És que la consulta és una convocatòria que necessàriament implica molta gent, perquè no estem parlant només d'obrir una sala i posar una urna. Hi ha hagut una campanya, hi ha hagut molts treballadors treballant de diferents departaments municipals, i el dia de la consulta, el dia 26 de maig, havien de treballar molts treballadors públics. Per què? Per donar les totals garanties de funcionament, de que qualsevol veí o veïna a qualsevol hora programada de la consulta pogués votar amb tranquil·litat, etc. I estic parlant de molts departaments, del Departament de Comunicació, el Departament de Serveis Urbans, el propi Departament de Governació i, per tant, la policia local. Hi ha molts departaments i la pròpia comissió de seguiment, els responsables de vetllar pel funcionament i per les garanties del procés, diguem, de la consulta. Per tant, diguem que no és estrictament només el secretari, implicava molta gent. I després, insisteixo, veïns i veïnes. El sorteig del punt de votació es feia a través del cens electoral de les botigues, i per tant es va sortejar, i uns veïns i veïnes els hi va tocar, com qualsevol convocatòria electoral, ser-hi. I per tant tampoc volíem generar cap mena de molèstia o conseqüència amb aquests veïns i veïnes. Deixa'm afegir una cosa, només una cosa en el que comentes. També som conscients que a partir d'avui, que ja s'ha notificat d'una manera o una altra, pot ser més seriosament, però hi ha una constància que el funcionari ho ha rebut i ho sabem, no? Que a partir d'avui ja les conseqüències també són diferents. És a dir, si nosaltres tirem endavant, tot el que fem a partir d'avui, doncs ens poden acusar, per exemple, de malversació de caudals públics, perquè estem signant d'haver-hi uns treballadors que han de fer unes hores extres o el que sigui. És a dir, a partir de que ja s'ha notificat amb un funcionari públic, se li ha notificat per escrit, escolta'm, tu ets conscient i ja ho saps el que estàs fent, a partir d'ara tot té una conseqüència directa claríssima. Jo preguntava perquè més enllà en altres situacions com el cas aquest que deia que una banda hi ha hagut a banda judicial els requeriments, però després els respectius governs han adoptat un posicionament polític. Per això preguntava si vosaltres, aquesta línia del que dèieu per al 9 de novembre, que a partir d'ara actuareu d'una manera política, obviant o deixant en banda el requeriment que pugui arribar de forma oficial o judicial. Hi ha una diferència amb aquests processos que comenteu, que és que el 9N i l'1 d'octubre hi va haver voluntaris i voluntàries. Aquí estem parlant de treballadors i treballadores públics, els quals, dintre del seu programa de feina, hi havia la consulta. I per tant, és diferent. I veïns que els ha tocat anar a la mesa per sorteig, amb les conseqüències que té no anar-hi, també, vull dir, com un procés electoral. Per tant, és diferent. Jo també remarcaria la diferència del concepte, no? Que l'1 d'octubre estàvem parlant de l'alliberació nacional, diguem, de Catalunya, i ara això és una consulta no vinculant, per preguntar. Vull dir, aquí també es demostra l'extrem de l'estupidesa, no? De l'estat espanyol d'anar contra aquesta cosa. És a dir, no estem parlant de ja decidir que demà si voten sí ja separaran i ja ho canviem tot. No, estem consultant només per saber l'opinió dels veïns. Vull dir, és un absurd tan gran que també jo entenc que ara posar-se en contra de tot per preguntar una cosa que segurament doncs, buscarem una altra fórmula, perquè això sí, no defallirem en preguntar als veïns i a les veïnes què en pensen, es buscarà qualsevol altra forma, i tampoc no cal ara posar en risc els treballadors ni continuar per un tema, diguem, comparat amb el que decidíem l'1 d'octubre, que clar, s'ha de posar també, no? En context. Li passo la paraula al Pep, que també faltava ell per fer la valoració d'oportunitat política. Sí, jo només per afegir el que han comentat els meus companys, nosaltres no hem polititzat aquest tema, perquè entenem que aquesta consulta és d'impuls polític, però tot el procediment ha anat en base a uns informes, a unes decisions dels propis tècnics municipals. I després recordo una cosa que no sé si ha passat per alt o no.
es va fer un ple on es va aprovar el tirar endavant aquesta consulta. El Partit Popular va votar a favor de fer aquesta consulta, no referendària, per tant no vinculant, i va votar a favor en el ple municipal. També ho va fer la regidora no escrita d'Iniciativa per Catalunya, la Carme Gasulla. Tots els altres van abstenir i només va haver-hi un vot en contra. És a dir, hi ha una demanda veïnal molt clara i que tots coneixeu, els que porteu seguint l'activitat política d'aquest Ajuntament des de fa molts anys. Hi ha fins i tot un sentiment a vegades contrariat i no favorable a la manera d'actuar dels diferents governs des que estem en democràcia a les botigues per diferents qüestions. Evidentment, com s'ha comentat, que la geogràfica és una, per tant, posar en valor la valentia d'aquest govern, però també d'aquesta institució ara, en el sentit que us he explicat, el sentit del vot que va haver-hi en el consistori per impulsar aquesta consulta, posar en valor que només volíem preguntar als veïns i veïnes què en pensaven d'aquesta segregació i si es sentirien més còmodes, els hi facilitaria la vida molt més, es sentirien més recolzat en el dia a dia si vivien a Castelldefels o vivien a Sitges. És a dir, nosaltres no hem polititzat aquesta consulta. Els 2 dies des que el Batlle va rebre la trucada, jo crec que sí que evidentment ha despertat un interès polític i s'ha polititzat, però baixem al terreny tècnic al sentit de la consulta, perquè només era preguntar el que la pregunta que teniu aquí sobre la taula era molt clara. Per tant, oportunisme polític al just i no nostre. És a dir, evidentment que tot el soroll de fons emmascara qualsevol iniciativa que porti darrere una consulta, un procés participatiu, etc. Però repeteixo, tenim molts processos participatius oberts, n'hem fet molts, ens hem caracteritzat per preguntar-ho tot a la ciutadania, amb audiències públiques obertes a la premsa, és a dir, totes les audiències que s'han fet al barri de les botigues han estat obertes als veïns, però també a tots vosaltres. Imagineu, és a dir, el tarannà d'aquest govern sabent que podrien haver-hi diferents posicions, i fins i tot una posició dura o contrariada, i ho fem i ho seguirem fent, també amb el pla d'equipaments i també amb tot allò que sigui important i que tingui una incidència important en el municipi. Per tant, oportunisme polític al just, nosaltres hem vingut aquí a fer la feina. Una altra cosa i un altre element que vull destacar, és a dir, nosaltres com a govern, les urnes, ara fa 3 anys, d'aquí un any hi ha eleccions municipals, ens legitimen per governar. És a dir, les urnes, a les eleccions, legitimen els governs locals, però també nacionals, estatals, a prendre decisions. I nosaltres, en comptes de prendre una decisió, perquè tenim autonomia per fer-ho, preferim abans de prendre-la consultar el ciutadà. Em podeu dir què hi ha de mal fet en això? I a més sobre temes que afecten la vida diària. Per tant, nosaltres tenim legitimitat per perdre un munt de decisions. Nosaltres podríem haver redactat un pla d'equipaments. Nosaltres havíem pogut portar una proposta a ple sense fer una consulta sobre la situació del barri de les botigues. I no ho fem. Preguntem abans de fer-ho. Doncs crec que al segle XXI les polítiques han d'anar per aquí i no és una qüestió d'oportunisme polític, és el que s'emana del que necessita la política en el segle XXI. Moltes gràcies. Hi ha alguna qüestió més? Jo vull saber si una mica comparteix el que he dit ell, de dir això passa en aquest moment perquè és conseqüència del moment polític que està vivint Catalunya i d'alguna manera es pot interpretar que és una aplicació extensiva del 155, també de dir l'Estat, el govern central és qui mana a Catalunya. Bé, el que està clar és que en aquest cas l'autonomia local ha estat una vegada més dinamitada. I per tant, això no és cap novetat, perquè de fet des del 2011, des que el Partit Popular està
governant ja aleshores en majoria absoluta l'Estat, a l'autonomia local l'ha anat minvant cada vegada més. El ministre Montoro és especialista en aquestes qüestions. Estem intervinguts, controlats, a moltíssimes decisions que hem de prendre i tenim un marge de maniobra molt petit. El que no ens imaginàvem és que això també arribaria a afectar en processos participatius, com deia l'Aurora Carbonell, innocents com aquest. Això no ens ho pensàvem, perquè realment el debat jurídic de si és un referèndum o és una consulta popular no referendària ens sembla aquí un debat menor. Aquí el que es tractava era donar la veu als veïns per conèixer la seva opinió, sapiguent que no és vinculant, perquè el que és vinculant és la posterior decisió dels plens de l'Ajuntament de Sitges, de Castelldefels i de la Generalitat. Això sí que és vinculant. Per tant, per conèixer l'opinió no calia fer tanta soroll. No calia fer tanta soroll. Però no m'ha contestat, t'he preguntat si és una mica l'aplicació extensiva del 155 i si és fruit del moment. El 155, sigui o no hi sigui, perdó, és a dir, aquesta decisió l'haguéssim pres igual amb 155 o 155, perquè des del 2011... No, jo dic la reacció de la trucada i suspeneu, això és per la situació que té ara a Catalunya. Això posat en un context de fa 5 anys o 10 hauria passat així, perquè el moment és molt diferent, per tant hi ha una pressió sobre Catalunya. Està clar que el moment actual, l'ebullició política actual, segurament hi ha tingut molt a veure o, diguem, no és gratuïta. Però jo vull insistir, des del 2011 això ens està passant. Els ajuntaments, des del 2011, no tenim l'autonomia local que teníem abans. No podem fer segons quines polítiques. Jo sempre poso un exemple. Sitges en aquell moment té la capacitat econòmica per poder contractar més personal, degut a l'aprimament que ha patit aquests últims anys. Sitges té una necessitat, per exemple, de policia, atenent que té 3 nuclis de població, d'ampliar la plantilla, i l'Estat no ens deixa. I tenim capacitat econòmica per poder ampliar la plantilla i poder pagar les nòmines dels agents de policia que ens fan falta. I l'Estat espanyol no ens deixa. En demanem 10 agents cada any i ens en concedeixen un. Amb un no fem res, o fem molt poca cosa, perdoneu. Per tant, diguem que la intervenció de l'autonomia, el 155, perdó, de l'autonomia local, el 155 de l'autonomia local, fa molts anys que s'està practicant per part del govern del PP, almenys des del 2011. Les lleis Montoro, de control estricte d'estabilitat pressupostària, que tant de mal ens han fet, es van començar aleshores, no són des de l'1 d'octubre cap aquí. Ara, els últims mesos, segur, el que dèiem abans, si això hagués passat potser en algun altre punt de l'Estat, ningú es va preocupar per si es bellugava la línia al terme municipal. Perdoneu, no per si es bellugava, per si es demanava l'opinió per bellugar-la o no. Alguna qüestió més? No? Una cosa, sí. Ja l'última, no pregunto més, però us heu vist molt convençuts que la consulta es farà, i ho heu dit així de clar, no? Però clar, no acabo de veure com, perquè si no us deixen, com es pot fer? És a dir, un dia a la platja i la gent veniu aquí a aquesta taula i ens dieu el que us sembla? És a dir, buscarem la manera per fer la consulta, o bé com a consulta popular no referendària, o bé amb una altra fórmula que diguem que la puguem tirar endavant i que sigui amb les màximes garanties. No amb una taula a la platja, d'una manera que sigui la més correcta i que doni les garanties de que està recollint l'opinió majoritària dels veïns i veïnes. Hem de buscar-la, en aquest moment no la tenim, i també hem d'estudiar des del punt de vista municipal, s'ha de fer l'estudi de la legalitat de tot plegat. Una fórmula pot ser fer referèndum, com diu l'Estat, i que el Consell de Ministres autoritzi o no. O no. I en aquest cas la decisió no seria no vinculant, sinó vinculant. Per tant, que és el que al principi no era la intenció. També hi ha les fórmules més d'enquestes, com s'ha fet a Barcelona, que passa que nosaltres precisament volíem fer molt millor, molt més regulat i molt més... Però modalitats n'hi ha d'altres, el que passa que nosaltres vam anar per la llei de consultes catalana, que per això existeix, se suposa, no? O acollir-se a la espanyola, o fer un altre tipus de consulta, diguem, més tipus enquestes, o...
s'han fet en algun altre lloc. De fet, vam escollir aquesta perquè és la que se'ns va recomanar. En el moment que li plantegem a l'administració de la Generalitat què hauríem de fer per consultar els veïns i veïnes, ens diuen, escolteu, hi ha la competència exclusiva, hi ha la llei de consultes, la llei catalana de consultes, etc. I els passos són aquests. O sigui, vam seguir escrupolosament els passos que se'ns van indicar. Això ha sigut una sorpresa.